Hola, sóc jo, el de la tele. Aquesta setmana estic indignat. I no només jo, sinó un munt de gent que m'he anat trobant aquests dies pel carrer. Bé, suposo que ja deveu saber que la Generalitat de Catalunya ha reduït un 27% els pressupostos destinats a la comarca de l'Anoia per l'any vinent. Clar, com que hi ha crisi, ho entenem. Curiosament, però, hi ha una partida que ha augmentat d'una manera espectacular. Estic parlant de la partida que va destinada al soterrament de la via del tren. Hem passat dels 1.000 euros de fa 2 anys als 14.000 euros per l'any vinent. Ostres, tu, que fort! Hem multiplicat per 14 les inversions per fer el soterrament de la via del tren. Per 14, 14.000 euros. Per aquest preu no en tenim ni per pagar els ganxitos de la festa de posada de la primera pedra. Que no us entereu. Estimat govern de la Generalitat, n'estem farts i se'ns estan inflant els vagons. M'he pres la molèstia de fer uns petits càlculs. Aviam, si el soterrament de la via del tren pot costar pel vol d'uns 5 milions d'euros i el tripartit ens dona 14.000 euros cada any, quants anys passaran per reunir tots els diners per fer aquesta obra? És un problema matemàtic que sap resoldre fins i tot el Castells. El conseller, vull dir, 357 anys! Bé, no és tant si ho comparem amb l'edat de pedra. L'únic problema, estimat govern de la Generalitat, és que d'aquí a més de 300 anys potser ja no hi haurà trens perquè ja s'haurà inventat un altre tipus de mitjà de transport. Rotllo bola de drac amb el canvi instantani. I el 2365, què farem si ja tenim canvi instantani? De què necessitem el soterrament de la via del tren? De res. Però bé, els amics de la Generalitat, com a contrapartida al tema aquest del soterrament, el que sí que han fet és augmentar la freqüència dels trens. I sí, l'han multiplicat per 3 cada hora. Lo de l'augment de la freqüència és fàcil d'entendre. Mireu, farem un altre problema matemàtic, però en aquest cas més senzill. Quan multipliques un excrement per 3, quin és el resultat? 3 merdes! Doncs això és l'augment de les freqüències dels ferrocarrils. Ja veig que els de Convergència i Unió us fa molta gràcia tot el que estic dient, Menys llops que Putxeta, que Convergència i Unió va descobrir els ferrocarrils l'endemà que Jordi Pujol va deixar de ser president. Fins llavors no sabien ni que existien. Es pensaven que els ferrocarrils era el tren de la bruixa, que si li prenies l'escombra al revisor et donaven un viatge gratuït. Bé, com que estic indignat, doncs continuo, La sort que tenim a la comarca és que els nostres polítics s'entenen. Sí, per exemple, la Imamí i el Guisado s'entenen tan bé que s'han posat d'acord per començar la Tercera Guerra Mundial per veure qui es queda a l'outlet. La diputada noienca al Parlament diu que si no hi ha soterrament és per culpa de la Imamí del Vic. Però ella, clar, ella que està allà al Parlament no en té cap culpa. I l'altra gran sort que tenim aquí a la comarca de l'Anoia és que el diputat responsable de l'àrea de promoció econòmica de la Diputació és de la comarca. Per això continuem sent la comarca de Catalunya amb més atur. Bé, ara que ja m'he desfogat, estic molt millor. Però abans, per acabar amb la meva estopa, havia pensat de regalar a tots els polítics de la Conca d'Òdena un monopoli. Més que res perquè si volen jugar amb els nostres diners, primer que practiquin a casa amb diners de joguina. Bé, ja sabeu que estic buscant noves feines per treure'm un sobresou que em permeti mantenir a la gent d'aquesta casa, d'aquesta tele, que és meva, la meva tele. Aquesta setmana passada em van fer fora de la perruqueria Llongueres, bàsicament per dolent. I aquesta setmana vull aprendre a fer de periodista. Sí, perquè he pensat que ja que és molt difícil fer de perruquer, fes una cosa més fàcil, una cosa que pugui fer tothom. Per tant, periodista. Mireu, mireu.